Fem un viatge a l'interior d'un domicili cèlebre, aquesta afició que estem cultivant especialment des de que ens van confinar. Allò de mirar les videoconferències, a veure què té al fons, quin quadre, té llar de foc, ho té endreçat, ho té desendreçat, i això és el que fa cada dia en Jordi Ramoneda, assaltar un domicili radiofònicament a Ramoneda de Estar per Casa. Avui parlarem de la casa de Michael Jordan. Bé, ara que tothom pot veure The Last Dance a Netflix, hem de parlar d'ell i del secret de casa seva. Heu vist la sèrie o què? Mira, estic pendent dels dos últims capítols, m'està encantant. Jo ja sóc aficionat del bàsquet, sóc de Badalona tota la vida, però és que aquesta sèrie és més que bàsquet, és més que esport, és la vida d'una estrella i d'una icona mundial. Sí, I, la veritat, molt recomanable. Sí, doncs us haig de dir una cosa molt important sobre aquesta sèrie, on surt Michael Jordan, evidentment, a la butaca de casa seva amb un whisky, un puret i recordant els vells temps. Sabeu què? Amb una mica de panxolina que per mi voldria quan tingui la seva edat, però dius, carai, tu, no li podrien haver trobat un plano més afavoridor, perquè està aixarrancat allà amb unes bermudes hawaianes i amb una samarreta posat de qualsevol manera, tot i que no deixa de ser Michael Jordan, evidentment. Doncs saps què, Quim? Que no està a casa seva, està a casa del seu veí. No què dius? S'ha de ser molt jefe per convidar tot un equip de producció a casa del teu veí. Però, i per què ho deu fer, això? Ara t'ho explico. Es veu, a veure, Michael Jordan viu des de fa uns anys a Júpiter, Florida, no al planeta, en una mega mansió que es va fer construir allà, però es veu que el tio és molt gelós de la seva intimitat i no vol càmeres a casa seva. Que llavors dius, home, si vols intimitat, Michael, potser rodar una sèrie sobre la teva pròpia vida no és la millor idea. Sí. M'entens? M'encanta aquesta primera dada sobre la casa de Michael Jordan, la que veieu a la sèrie de Netflix The Last Dance, o l'último baile, no és la casa de Michael Jordan. No, en realitat és la casa de 3 veïns diferents, perquè a diferents plans, o sigui que té tot el carrer content. Perquè el tio, el Michael Jordan, no volia que sortís casa seva en pantalla, però tampoc volia haver-se de desplaçar molt. Clar, és allò de saltar per la tanca del jardí, no? Hola, vecino, que venen els de la tele. Sí, senyor. Sabeu per què ho fa, això? Perquè el Michael Jordan sempre ha tingut una relació rara amb les cases. Especialment amb la seva mansió de Chicago, que és on vivia quan jugava amb els Chicago Bulls, evidentment. Es va fer construir un piset de protecció oficial, només amb 19 lavabos, 9 habitacions, una pista de tennis, una de bàsquet, un camp de golf. Però anem a la meva cosa favorita que tenia, que és la cosa de ser ric de veritat. Una sala on fumar. Una sala, o sigui, un fumadero. Sí, senyor. A casa de Michael Jordan. Sí, senyor. Tenia la seva cava de cigars. Sí. També tenia un llac ple de peixos. Això no dins la sala de fumar. És que si no els mates en 2 dies. Vas allà a fumar amb els amics i els peixos allà a la bassa. O fumant amb tu, els peixos, sí, també. Passa'm un puro, Michael. Pesques salmó fumat. Clar, mira. També tenia diverses sales amb un sofà amb 8 places dobles i el meu favorit és que tenia una taula, la taula del menjador, per sota era un mapa amb relleu de Bagdad, la ciutat. De Bagdad? No la sala d'espectacles. Ai, no, per favor, no, amb aquella gent que hi treballa. No, anava a dir-te... I per què Bagdad? No, noi, no sé, això, coses d'estrella. Aquí. Excentricitats. Exacte. Total, 5.000 metres de casa. Es veu que van deixar anar una rumba l'any 97 i no ha tornat encara. Vale? A la porta de la casa hi tenia el número 23, molt gran, cosa que era el número que ell portava a l'esquena, mític de Michael Jordan, que deu ser un mal de cap pel carter, perquè la direcció de la casa en realitat és Pond Drive 2700, i clar, posa 23 a la casa. Despista. Clar. O sigui, el cambrer pobre... el carter devia estar perdut. Total, que Michael Jordan fa temps que es vol vendre aquesta casa, perquè, com us he dit, ara viu a Florida, la va treure al mercat per 30 milions d'euros i ara ja l'està rebaixant a 16. Perquè què passa? Que ningú vol viure en un lloc tan loco com aquest. Clar, tu diràs, i a més diríem que el preu no està a l'abast de moltes butxaques, no? No, i a l'IBI, que has de pagar a final d'any, t'ho explico. Ai, calla, que hi ha arribat l'IBI, eh? Ai, no sé vosaltres, però a Badalona hi ha arribat, l'IBI. Hi ha arribat, bueno. Una altra cosa no, però els impostos arriben puntualment. Al final, la Michael Jordan va rebaixar tant la casa i feia tantes ofertes bones que va arribar a prometre a un possible comprador que si li comprava la casa tindria de per vida les bambes de la marca Jordan que volgués. Hola, tio, quina passada. Què et sembla? Ara surt a compte, eh? Ara sí que la comprem, la casa, no? Bé, doncs, Quim, si et sobren 16 milions de dòlars i vols anar ben calçat, ja ho saps. L'altre dia feia una revisió de les fortunes més destacades del món de l'esport. Michael Jordan es calcula que té 1.900 milions de dòlars. Carai, tu. Que en euros són menys, eh? Home, sí. Són bastants menys, eh? Molt menys, això és res. Si fas el canvi, surts perdent. Fantàstica aquesta passejada que hem fet per la casa de Michael Jordan, sens dubte l'esportista del moment amb aquesta sèrie que podeu recuperar i podeu veure encara a Netflix. I això és Ramoneda d'Estar per Casa. Jordi, moltes gràcies. A tu, Quim Morales. La primera hora, amb Quim Morales. De 6 a 11 del matí a RAC 105.